penúltim any d'estar en Jesuïtes, allí portaven una revista als xavals, revolucionària, molt bé, i muntàrem l'art a l'escola, que això no s'havia fet mai en València. Des de Miquel Navarro, Carmen Calvo, Armengol, Eras, Manolo Boix, bueno, lo millor. Fèrem un muntatge que te cajes, una passada, i visitàrem un muntó de tallers. I ahí m'enganxé un poc, ahí dic, home, jo, claro, jo tinc també coses que dir, no seran molt importants, però tinc cosetes que dir i m'apassiona el tema i a previ oposicions ja començo a tindre temps, a dibuixar sobretot, a pintar cosetes xicotetes i jo no sabia massa bé el que volia contar, però clar, els meus orígens determinen, perquè jo estudio en Jesuïtes mecànica. Jo era torner, jo vaig ser campió d'Espanya de torn. Jo era un alumne especial i predilecte. Claro, això no ho sap ningú. Els meus orígens quins són? El ferro, home, el ferro i la geometria. Donant classes de sistemes de representació, el dièdric, axonomètric, planos acotats, el cònic, doncs això és un món tremendo, un muntó de peces de les que se veuen estan inspirades en la geometria. Per exemple, el pi r quadrado, el círcul partit en 4 i sense soldar i generant volúmens. Doncs així un muntó d'historietes vas buscant, tio. Què té el ferro? Que és molt dur, però el pots en ell, però al final pots en ell. Calentant, doblant, tallant, te fas en ell. Ara veureu un arbret que està tallat en làser i que li farem una doblaeta i au. El meu és molt modest, Això és el meu psiquiatre. Jo sempre dic que sóc un teloner, però que tinc qualitat i que tinc cosetes que dir i que ha anat dient i que gent que entén diu, home, això és una aportació. Jo m'ha quedat, jo i molts companys meus s'han quedat un poc en el passat. El que fem ho disfrutem i per això ho fem, que és important. Intentem aportar alguna cosa, però el contemporani ja va per instal·lacions, José Antonio és el més modern que tenim, o sigui que això uno no s'ho pot creure quan veu tot el que n'hi ha per ahí, diu, bueno, tu...